Repassem altres temes. El sindicat de funcionaris de la policia, el majoritari dins del cos de la Guàrdia Urbana, està a favor de la retirada de la comissaria de la policia local del barri de Sant Roc, un dels punts claus a la remodelació que el govern vol fer del cos. Molts veïns de la zona coincideixen a dir que aquest punt policial no ha ajudat a reduir els conflictes al barri. Des del sindicat policial ja fa 3 anys i mig que van demanar un estudi de seguretat del mòdul situat al costat de la plaça de Camarón de la Isla, ja que consideren que les mesures de seguretat són molt precàries. Creiem que les mesures de seguretat de la comissaria de Sant Roc són inexistents. És un mòdul, com pot tenir qualsevol a un càmping, sense cap mena de seguretat. Les parets són molt primes, et poden encastar un cotxe, et poden llançar pedres. Molts ciutadans asseguren que els agents que es troben dins la comissaria no efectuen tasques al carrer, que és el que realment requereix el barri. Yo no los he visto actuar nunca. Es más, han habido peleas ahí, agresiones con armas blancas, y ni han salido siquiera. Están aquí para hacer bulto. ¿Sí? Cada vez que hay una pelea no se meten y se quedan ahí fuera mirando. Y estos pobres los pusieron aquí para qué, si se ríen de ellos. Ahí está. Se ríen de ellos. Tant veïns com sindicat reclamen més presència policial al carrer. Per cert, que aquesta setmana s'ha fet palesa la divisió oberta dins la Guàrdia Urbana. L'Oficina d'Atenció Ciutadana de la Policia Local demana la rectificació pública de la plataforma sindical unitària respecte a les declaracions fetes per aquest sindicat durant el ple ordinari del mes de gener. Segons els agents, en cap moment s'han deixat d'instruir diligències en casos d'incidents, tal i com un membre de la PSU va afirmar durant la sessió plenària. El comunicat ha rebut el suport del sindicat de funcionaris de la policia, que ha titllat les declaracions de la setmana passada d'oportunistes i polititzades. En aquest sentit, el sindicat de funcionaris denuncia l'ús polític que s'està fent sobre el tema de seguretat a la ciutat i, en concret, sobre la desaparició de la unitat Omega. Els professionals de l'ambulatori de Sant Roc pateixen agressions a diari. Així ho han denunciat una metgessa resident del CAP badaloní i membre de l'agrupació de facultatius en formació, una branca sindical de metges de Catalunya. Segons la metgessa, el principal problema és la falta de respecte que viuen els metges. No és la primera vegada que el col·lectiu sanitari denuncia agressions i manca de seguretat al lloc de feina. Malgrat que la tendència va a la baixa, passant de 18 agressions l'any 2012 a 6 a Badalona el 2013, segons dades de l'ICS, la problemàtica sembla no tenir fi. De fet, la setmana passada, al CAP de Sant Roc es va viure un nou episodi de violència que va acabar als jutjats. Incluso la semana pasada tuvimos un caso de agresión en que un paciente tiró las cosas de una consulta y agredió verbalmente a alguien. Tuvimos que poner una denuncia, pero en realidad nos hemos visto de que no estamos protegidos y no tenemos un protocolo a seguir de acuerdo a estas cosas. Realmente protegidos no nos sentimos en ningún momento. No sé, han llegado a haber agresiones incluso de sacar un cuchillo en la mesa y ofendernos verbalmente. També el conjunt de metges residents i en pràctiques assegura ser un col·lectiu vulnerable. Segons un estudi de la Fundació Galatea, un 29% dels residents té risc de patir un trastorn mental. Asseguren sentir-se poc tutelats i estar sotmesos a molta pressió. Davant d'aquesta problemàtica s'ha creat l'agrupació de facultatius en formació. Els paradistes de Llefià es mostren desencantats amb el projecte que ha de permetre la remodelació del mercat. Un any després que el concurs públic per començar les obres quedés desert, la situació continua igual. Asseguren que el temps juga a la seva contra perquè els comerciants han envellit i cada cop són menys els que podrien fer front a una inversió econòmica que implicaria la remodelació. Aquest mercat va arribar a acollir fins a 66 parades als anys 80 i ara per ara en queden unes 23. Segons els venedors, el govern local els ha assegurat que hi ha diversos operadors privats interessats amb qui s'està negociant perquè es puguin instal·lar a Llefià. Des que el concurs per la reforma va quedar desert, però hi ha hagut algunes baixes i la situació econòmica del mercat ha empitjorat fins al punt que alguns paradistes han hagut de demanar un crèdit per cobrir les despeses habituals de manteniment. Bueno, hemos tenido 3 bajas en el último año, 3 personas que han tenido que cerrar la parada porque realmente ya no podían pagar ni siquiera las cuotas de comunidad. O sea,
Había señores que me decían, mira, si pago la cuota de comunidad no tengo para comer. O sea, como comprenderás, lo que voy a hacer es comer y realmente pues han tenido que cerrar, dejándonos además unas deudas bastante importantes, cosa que está haciendo que la situación del mercado, económicamente hablando, en estos momentos es muy mala. Hemos tenido que pedir un préstamo para poder subsistir día a día y para poder seguir pagando la luz, al mozo de la limpieza y los gastos básicos.